Les antenes Cibernarium són un projecte que va començar el 2010. Es tracta d'una fórmula senzilla però efectiva, crear una xarxa de punts de formació tecnològica ubicats a les biblioteques públiques de Barcelona. La idea és del Cibernarium, un macrocentre de divulgació tecnològica propietat de Barcelona Activa i que alhora forma part de la xarxa Puntic. Això converteix a les antenes en un projecte de la xarxa. Bàsicament, a les antenes el que s'ofereix és formació tecnològica bàsica, és a dir, com iniciar-se en l'ús de la tecnologia, bàsicament doncs, aprendre a fer un ordinador, però també començar a navegar per internet i fins i tot una miqueta més avançat doncs, trobar recursos a internet, és a dir, com buscar feina per internet, per exemple, coses d'aquest tipus. A principis de 2010, l'Ajuntament va elaborar el Pla de Formació i Capacitació Digital per a la ciutat de Barcelona, dissenyat per al període 2010-2015. Aquí s'emmarca el projecte de les antenes en la necessitat d'apropar aquesta formació TIC als ciutadans. El Cibernarium va trobar que les biblioteques eren l'equipament ideal per aconseguir aquest objectiu. Nosaltres buscàvem una xarxa d'equipaments que estigués molt ben posicionada al territori, que fos molt identificada en els districtes i en els barris. I les biblioteques clarament són uns punts on es dona això, no? La gent les identifica, hi ha flux de persones, hi ha un flux de persones important i per tant ja estan conegudes, són utilitzades, i ens interessava això, ens interessava que fos una xarxa d'equipaments amb molta capil·laritat en el territori. A més, tenim la sort de que la xarxa de biblioteques té un ens gestor, que és el Consorci de Biblioteques de Barcelona, que ens permet una interlocució única i ens fa molt més fàcil el procés de gestió del projecte. En l'actualitat hi ha 10 antenes distribuïdes a la ciutat de Barcelona. L'objectiu és acabar donant cobertura a tots els districtes i per això encara queden pendents les Corts i Sarrià-Sant Gervasi. S'espera que el 2011, però, això ja sigui una realitat. Bueno, tal com he dit abans, hem desplegat aquestes 10 antenes, hem fet un desplegament progressiu, és a dir, vam començar a principis d'any doncs, amb 4, després el segon trimestre en vam afegir més i finalment l'últim trimestre és quan hem tancat el procés d'aquestes 10. Ha sigut un procés lent perquè doncs, no és un projecte fàcil. La gent no identifica les biblioteques com un espai de formació tecnològica, sinó que les identifica com un espai de sessió de llibres, de lectura, etc. Però doncs, ens falta fer aquest pas. No? Tot i així, estem molt satisfets de com ha anat durant aquest primer any. Les dades de tancament de 2010 assenyalen que en el seu primer any de vida, les antenes Cibernarium han aconseguit 7.700 usuaris. Això no és una xifra menor, és una xifra bastant considerable, i amb un nombre ingent d'activitats programades que creiem que fan que de cara al futur el projecte s'està consolidant. Les activitats i els cursos de les antenes van des del processador de textos o la iniciació a internet fins a la creació de blogs. Des del Cibernarium insisteixen en la necessitat d'apostar ara per fer un salt cap a un ús qualitatiu de la tecnologia davant del creixement de nadius digitals. Aleshores, jo crec que el pas qualitatiu que s'ha fet ara és l'elaboració d'aquest pla d'alfabetització i capacitació digital, que el que fa d'alguna manera és fer una radiografia de tot el que s'està fent a Barcelona amb temes de formació tecnològica i d'alguna manera endreçar-ho. És a dir, escolta, anem a veure què és el que estem fent, mirem què fem i d'alguna manera diguem què és el que creiem que s'hauria de fer. Quin tipus de cursos hauríem de programar per anar bé? Perquè s'adecuïn a les necessitats que té la ciutat. Ja et dic, necessitats des d'un punt de vista de competitivitat laboral, etc., però també des d'un punt de vista social. Et poso un exemple amb això. Ens adonem, per exemple, que el que et comentava abans de la gent gran. La gent gran, hem d'ensenyar Word o no? O... Bueno, el que hi ha un problema important és que hi ha un buit, o sigui, hi ha un trencament generacional entre els nets i els avis, perquè els nets estan en un entorn digital i es relacionen amb un entorn digital i els avis en aquest entorn no hi poden entrar. Potser com a ciutat és més interessant intentar vincular aquests dos grups d'edat que no pas ensenyar-los a processador de textos. Si voleu més informació sobre les normes d'ús de les antenes, podeu consultar la web del Cibernarium a www.cibernarium.cat.